No sé si t'haurà agradat més guanyar el títol aquest any o que t'hagin composat aquesta cançó. Bueno, guanyar... Tot agrada, no? Però guanyar el títol és el top del que aspires. De qui és la veu aquesta i aquesta cançó? És d'una noia de Cervera. Ah, una noia de Cervera. Sí, sí, sí. I la coneixies, tu? Sí, sí, sí. De fet, fa trial. Ah, fa trial? Sí, sí, sí. Ah, molt bé. Li agraden les motos, també. Molt bé, molt bé, molt bé.